Carrevolta va obrir a l'octubre del 2000 al barri de Belluters de València de la mà de l'associació Centre de Recursos Just Ramírez i amb la col·laboració de moltes altres associacions, plataformes i persones que s'implicaren en el projecte. Com altres iniciatives sorgides a finals dels 90, som un espai autònom, obert i acollidor, una versió contemporània dels antics cafès que, en paraules del pensador George Steiner, són un tret característic d'Europa. Tots els àmbits de la creativitat artística, cultural, social i emocional són necessaris. I a Carrevolta acollim desenes d'activitats organitzades per nosaltres o proposades per altres col·lectius o persones als quals cedim els nostres espais. Volem ser un catalitzador d'iniciatives, tant en l'àmbit cultural i artístic com en el social i del pensament crític. Ens guia un horitzó humanista i emancipador al que volem encaminar-nos pas a pas mentre consolidem un punt de trobada de gent que aposta per la cultura solidària, crítica i arrelada al territori. En aquest camí, un dels nostres objectius estatutaris és fomentar la consciència ciutadana sobre els problemes i riscos que pateix el medi ambient i promoure campanyes d'informació i debats al respecte. Els humans estem actuant amb una voracitat atroç sobre uns ecosistemes fràgils. O fem un replantejament des del verd de les nostres maneres de viure, dels models econòmics, i exigim respostes urgents als governants, o aboquem el planeta a un futur de col·lapse. Des dels inicis hem col·laborat en diverses lluites a favor d'un món més habitable i sostenible, sobretot en el context urbà, com Salvem el Cabanyal o Salvem el Botànic, també amb Per l'Horta. Els últims anys ens hem implicat en altres iniciatives, com en la defensa del paratge de les Moles a Paterna o en el moviment global d'emergència climàtica. Són només alguns exemples. Més enllà de l'activisme, Carrevolta sempre ha donat rellevància a la reflexió i a la formació. No debades, les nostres jornades de la tardor de 2019, just abans de la pandèmia, foren dedicades de manera monogràfica a analitzar els diversos vessants, locals i globals, de la boja carrera cap a la degradació del planeta. Un dels aspectes essencials per a paralitzar la desfeta és la transició cap a un model energètic basat en energia verda, com el que propugna Som Energia. Si a més la iniciativa sorgeix d'una cooperativa que fomenta les relacions laborals justes i que toca de peus a terra, des de Carrevolta no podem sinó trobar-nos ben a gust i veure-vos com a aliats. La nostra candidatura, com a entitat beneficiària del generador València Solar, la fem, doncs, des del convenciment i la il·lusió que només colze a colze i amb petits canvis aconseguirem que el planeta continue sent un lloc on viure en igualtat, felicitat i harmonia amb l'ecosistema. Moltes gràcies.